Soy Anne, soy de Alemania. Ahora estamos en Estrasburgo con la larga marcha internacionalista. Estamos empezando esta larga marcha en Alemania, en Frankfurt, y estábamos caminando unos días, casi una semana, hasta Saarbrücken. Y ayer nos fuimos hasta Estrasburgo. Y esta larga marcha internacionalista, aquí hay un montón de gente de diferentes partes del mundo. Y estamos aquí para marchar por la liberación de Abdullah Öcalan, que queremos su liberación porque él está como tenía una influencia muy grande con su propuesta de confederalismo democrático, que también tiene su base en la liberación de las mujeres y también en como en la lucha de los pueblos y de la gente desde abajo y también en la lucha de ecología. Y por eso hoy estamos ahora y hoy aquí en Estrasburgo y seguimos con una manifestación por aquí. Dear friends, dear comrades, next week marks the 23rd anniversary of the international conspiracy against Abdullah Öcalan. Les joves dels països catalans patim de primera mà la violència estructural que el capitalisme patriarcal exerceix sobre les nostres vides. És per això que com a joves revolucionàries tenim necessitat, sinó del deure i el potencial d'organitzar-nos per un futur digne. A l'altre costat del Mediterrani, les companyes kurdes ens demostren que cal mirar més enllà de les nostres diferències. Cal mirar més enllà de les nostres diferències per poder construir sobretot allò compartit i que ens uneix en un cantó determinat de la barricada. La seva revolució, l'entrega de les que viuen i de les seves màrtirs, ens ensenya el valor i la importància de la vida. La necessitat de viure cada dia com el món en el que somiem, no de fallir, i a mantenir-nos fermes, constants i determinades en els nostres objectius. El triomf de la revolució kurda és la garantia que no perseguim una utopia, sinó que realment hi ha una alternativa al seu sistema de misèria. Una alternativa que és factible, real i viable. I aquesta convicció és la que ens empeny a seguir organitzades i lluitant. Sabem que quan les altres companyes del món avancen, nosaltres també avancem. I per això, els països catalans seguim lluitant perquè l'alliberament arreu del món sigui possible i més a prop. Davant l'imperialisme i els gegants capitalistes, hi ha pobles dignes, alçats i organitzats, lluitant dia a dia per aturar-los als peus. Seguim més convençudes de la lluita compartida, més fortes i més solidàries. Fer nostres les victòries del poble kurd, seguir organitzades als països catalans, lluitant col·lectivament, és el deure més urgent i l'orgull més gran que tenim les joves revolucionàries. Dels països catalans del Kurdistan, l'internacionalisme serà la nostra victòria. Visca les que lluiten! Y es por eso que necesariamente la solidaridad internacionalista pasa por exigir la libertad de Abdullah Öcalan, exigir la salida de la lista de organizaciones terroristas del PKK, porque sin eso nunca se podrá dar una liberación de los pueblos. ¿Y en qué situación está él? Ahora mismo Abdullah Öcalan lleva 23 años en prisión, está en la isla de Imrali y bueno, está absolutamente aislado. Lleva años sin poder contactar con ningún abogado, sin poder contactar con ningún familiar. Es cierto que después de mucha lucha y después de una huelga de hambre brutal que se llevó hace un par de años, se consiguió hacer alguna visita, pero al final ese contacto está restringido y al final... Claro, ¿por qué está restringido? Porque el planteamiento revolucionario al final no quiere que se alimente ese planteamiento revolucionario y esa es la razón. Com a persona internacionalista, crec que la marxa dona molta esperança a les lluites d'arreu del territori. Crec que veus l'esperança a la cara de la gent, als ulls, i,
ja fa trobar un sentit, no, a la lluita que nosaltres fem, doncs que elles estan fent i que estan podem fer, no? Una revolució molt gran que a nosaltres ens queda lluny, potser no tan lluny, qui sap, però aprens moltíssim conversant, t'arriben molt les coses, ja sigui a nivell com més a debats, o, però també com doncs, totes les energies que es viuen aquí, de la gent d'arreu del món, de les diferents danses, de les diferents cultures, diferents idiomes, i el que més transmet és l'esperança de poder seguir lluitant i tot aquest trencament mental que des d'aquí és molt fàcil doncs, perdre tota aquesta esperança, no? És molt fàcil doncs, oblidar pel que lluitem, pel que fem. I com has viscut a nivell personal, com la relació amb la gent, etc., del moviment, l'acollida? L'acollida sempre és increïble, l'acollida clarament sempre t'ho donen tot i t'ofereixen absolutament tot. Com a persona internacionalista sempre t'acullen de la millor forma, oferint-te menjar, doncs tot el que poden tenir doncs t'ho donen amb tota la bona voluntat. No?